Bona tarda a tothom, soc la Montse Iats, presidenta del Casino de Vic. Benvinguts doncs, en aquesta entitat cultural que, com bé sabeu i ja coneixeu, és oberta a tothom. Una entitat, això, que com molts de vosaltres ja ens seguiu, el del joc era una cosa que passava en altres èpoques. Ara el màxim que juguem és a cartes, a parxís i a rumicup per passar l'estona a la tarda. I, per tant, la nostra és una activitat cultural, de debat, de reflexió i, per tant, doncs, quan el museu ens va proposar i ens va convidar a participar en aquest cicle, vam dir que sí. Com havíem dit que sí abans, quan es va plantejar que col·laboréssim en el cicle que van fer de conferències al voltant de l'exposició de Bèsties. Per tant, aquí estem molt, molt contents, sempre estem contents d'acollir la gent, però aquí, com dic jo sempre, la feina l'han fet el Museu d'Art Medieval i els amics dels museus, i nosaltres som una peça que ens afegim en aquesta voluntat que compartim amb aquestes entitats de sumar per multiplicar, és a dir, de algunes coses el cicle l'han organitzat, la majoria de coses passen en el museu, però alhora doncs, ens han convidat a nosaltres avui a fer aquesta sessió avui aquí, o faran, com sabeu, si seguiu el programa, doncs una sessió amb la gent de Cineclub, etc. I per tant aquesta voluntat de les entitats d'aquesta ciutat de sumar per multiplicar. Per tant, gràcies per convidar-nos a ser-hi i felicitats, jo penso, per l'encert d'organitzar un cicle com el de dones pintores, perquè tots sabem la feina que tenim per visibilitzar tota una colla de gent, dones, que en els seus moments van ser invisibilitzades i, per tant, és un motiu, diguem, per ser en aquest projecte, però alhora doncs, el que també fa molta satisfacció és veure aquesta sala plena i, per tant, vol dir la capacitat de convocatòria que tenen aquestes dues entitats i que han anat fent doncs, aquesta feina d'anar consolidant un públic. Per tant, felicitats per l'encert. I bé, i ara passaré la paraula a la Carme Rubio, d'Amics dels Museus, que introduirà la ponent d'avui. I en tot cas, només recordar-vos que en el casino doncs, sou sempre benvinguts, tenim un bar i un restaurant i tenim activitat cultural a la qual doncs, també esteu convidats a participar-hi. Res més, moltes gràcies i Carme, endavant. Jo m'ho miraré des d'allà. Molt bé. Bé, doncs benvinguts de nou, perquè des d'Amics dels Museus estem molt, molt, molt contents de poder oferir aquest cicle. Avui comencem la segona conferència. La primera estava dedicada a pintores de l'antiguitat. Ara fem tot un salt i ens plantem a la primera meitat del segle XVII i parlem d'una pintora de la qual ja hi ha força documentació. La panoràmica és molt diferent. Artemisia Gentileschi és molt, molt coneguda i tant per la seva vida com sobretot per la seva obra. Ella era ja filla d'un gran pintor caravaggista. Bueno, ja ens ho explicaran, no, jo no faré spoiler, no? Però és tan coneguda que tots sabem que a la seva vida va tenir molts entrebancs i que els va acabar superant i va sortir enfortida i va ser una pintora reconeguda també en el seu temps. A la seva mort sí que va quedar oblidada, però la van recuperar en els anys 70 i s'ha convertit en un símbol del moviment feminista. Per tant, per totes les circumstàncies, per la qualitat de la seva art, doncs és una pintora molt especial i d'ella i del seu context és que esperem que la Irene avui ens en parli. Jo només us volia recordar que de l'Artemisia s'ha escrit molt i hi ha molts novel·listes que s'hi han inspirat, però per nosaltres és molt especial que hi ha una petita novel·la deliciosa de la sèrie de les novel·les mediterrànies de la Maria Àngels Anglada que es titula així, Artemisia,
i evidentment està ambientada en la nostra època i està situada en l'illa de Mitilene, però grega, la illa grega de Mitilene. Però tot i així, el nom d'un dels personatges, que a més és pintora, es diu Artemisia. I per tant, aquesta novel·la és una forma de recordar-la i de fer-li un homenatge. O sigui que també Maria Àngels Anglada d'alguna manera es va inspirar i en un moment de la novel·la es fa al paral una síntesi de la biografia d'aquesta pintora. Per tant, penso que avui tractem un personatge molt, molt interessant. Irene Abril Vilamala és doctora en Història de l'Art per la Universitat de Girona, ha estat professora de secundària, ha estat professora de, és professora d'universitat i forma part d'un grup de recerca sobre art modern a la Universitat de Girona. Va començar a treballar justament en el nostre museu, no? I per tant, d'alguna manera, tenim un contacte amb joves historiadores de l'art molt bo degut a aquesta circumstància. S'ha especialitzat en Renaixement i Barroc i per tant li entra de ple aquesta pintora barroca. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, deia que dedicarem la xerrada a l'Artemisia Gentileschi i a les pintores del seu temps i que mirarem de fer-ho des d'una perspectiva històrica de gènere. I què vull dir quan dic que ho mirarem de fer des d'una perspectiva històrica de gènere? Doncs vull dir que el que farem és fer la xerrada tenint present una pregunta clau que es va fer a una historiadora de l'art que es diu Linda Nochlin, que es considera la fundadora de la teoria feminista de l'art, que és una historiadora nord-americana, i que és la pregunta següent. Per què no hi ha hagut grans dones artistes al llarg de la història? Que de fet és una pregunta que va servir de títol d'un article d'aquesta senyora, que va ser l'article fundacional de la teoria feminista de l'art. És un article que data de l'any 1971 i a través del qual Linda Nochlin es pregunta justament això, no? Per què al llarg de la història de l'art no coneixem grans dones artistes. Jo us he portat aquest fragment d'aquesta historiadora que diu el següent, diu, no existe equivalente en mujer de Miguel Ángel o Rembrandt, de Lacroix o Cézanne, Picasso o Matisse, o ni siquiera en épocas más recientes de Kooning o Warhol, como tampoco hay equivalentes afroamericanos de estos últimos. Diu, la culpa no es de nuestro destino, nuestras hormonas, del ciclo menstrual o de nuestros espacios de educación. Ay, perdón. O de nuestros espacios interiores vacíos, sino de nuestras instituciones y de nuestra educación. Educación entendida como aquello que incluye todo lo que nos ocurre desde el primer momento que entramos en este mundo de símbolos con sentido, de signos y señales. Per tant, al llarg de la xerrada, a banda de fer referència a algunes dones artistes d'època moderna, és a dir, de l'època del Renaixement i del Barroc, i en particular a l'obra de la pintora Artemisia Gentileschi, que és singular perquè és considerada... Sí? Vale. No em sentiu, eh? Ara sí. Vale. Perfecte. Doncs com deia, al llarg de la xerrada, a banda de fer referència a diferents dones artistes d'època moderna, de l'època del Renaixement i del Barroc, ens dedicarem a veure l'obra de la pintora Artemisia Gentileschi, que com ja ha dit la Carme Rubio, és particular perquè és considerada la primera artista feminista, que després veurem per què és considerada així. El que farem, sobretot però, és posar de relleu les condicions del seu context social i cultural, és a dir, quines eren les condicions del context socioartístic en què totes aquestes dones van crear. I ens sembla importantíssim, ens sembla clau comprendre
aquest context històric i social i cultural, perquè sense entendre'l no podem veure, no podem entendre bé quines són les característiques de les obres d'aquestes creadores, d'aquestes artistes femenines. Voldria fer fixar que si avui només ens dediquéssim senzillament a fer una llista de tot de... Em centraré bàsicament en pintores. Si ens dediquéssim simplement a fer una llista de pintores, una llista triada, perquè efectivament no podríem parlar de totes les dones pintores d'època moderna, perquè en aquest moment de dones ja n'hi havia, de dones artistes. Sí que eren excepcionals, però no eren una raresa, és a dir, ja en trobem. Tot i així, amb una hora i poquet de xerrada, evidentment no podríem parlar de totes. Per tant, hauríem de fer una selecció, però tot i així seria una mica absurd dedicar-nos simplement a fer una llista de dones artistes, perquè al final, quan sortíssim d'aquesta xerrada, tindríem clar que hi va haver dones artistes, però ens hauríem de resignar a acceptar que efectivament aquestes dones artistes van ser una minoria i que no n'hi va haver cap de tan important com els grans artistes de la seva època, no? Com els artistes més celebrats, com ara doncs, Giotto, Rafael, Rembrandt, Tiziano, Michelangel, Leonardo, etc. Per tant, seguint el que explica Linda Nochlin, el que m'agradaria fer no és tant omplir buits, no? Aquesta idea de col·locar simplement les dones en el discurs que s'ha fet fins ara sobre la història de l'art, sinó que el que m'agradaria és transmetre una mirada crítica sobre aquest discurs que se'ns ha transmès de la història de l'art i que el que ha fet és avalar els grans homes artistes. Per tant, diguem que el que faré és dedicar la primera part de la xerrada a explicar quins eren aquests condicionants socioculturals que afectaven la creació artística, i mentre ho faci aniré parlant d'algunes dones de l'obra, d'algunes dones artistes, l'aniré intercalant en aquest discurs, i a la segona part de la xerrada el que faré és centrar-me a comentar alguns aspectes de l'obra d'Artemisia Gentileschi, perquè com ja ha dit la Carme, l'obra d'Artemisia Gentileschi ha estat recentment molt estudiada, és una obra àmplia de la qual podríem parlar molta estona, i per tant jo el que he fet és seleccionar alguns aspectes que m'han semblat interessants de la seva obra i que són els que aquí doncs, intentaré de transmetre. Un cop dit això, començaré amb la primera part de la xerrada, que són aquests fixar-nos en aquests condicionants socials i culturals. I el primer del que volia parlar, el que volia fer fixar, és que de dones artistes en coneixem, però les que coneixem gairebé sempre les coneixem a través d'escrits que han fet els homes, és a dir, no els coneixem a través d'escrits fets per les mateixes creadores, sinó que els coneixem a través d'escrits masculins. Hi ha excepcions, sempre hi ha excepcions. Artemisia Gentileschi mateix n'és una, perquè d'Artemisia en tenim unes cartes, el 2011 es va trobar tot un plec de cartes d'aquesta pintora, que havia intercanviat amb alguns dels seus mecenes, amb alguns dels seus amants, i per tant tenim la veu directa d'Artemisia Gentileschi, i també en tenim un plet judicial, que d'això ja en parlarem, però suposo que quan parlem d'Artemisia Gentileschi ens ve al cap que va ser una pintora que va viure una violació, va veure un episodi de violació, i això va portar a un judici, i d'aquest judici se'n conserva el plet judicial, i per tant tenim el recull de les persones que van testificar en aquest judici, entre els quals evidentment la mateixa Artemisia Gentileschi. Per tant tenim les seves paraules, diguem, de forma directa. Però el més habitual és que coneguem les dones a través dels escrits
que han fet els homes. I de l'època del Renaixement i del Barroc hi ha una recopilació d'obres de biografies d'artistes, que és la que va fer aquest senyor que teniu en pantalla, que es deia Giorgio Vasari, que Vasari va ser un pintor i un arquitecte del segle XVI, que va escriure un llibre que es deia Les vides dels més excel·lents pintors, escultors i arquitectes. I el que feia Vasari en aquest llibre era això, no? Fer una recopilació. De fet, aquest llibre enceta el gènere de la recopilació biogràfica, i aquí ell va recollint i va explicant la vida de diferents artistes del segle XVI, de tots aquells artistes que ell considera que van desenvolupar l'estil renaixentista, que bàsicament són artistes italians. Vasari era molt italià i, segons ell, el desenvolupament del Renaixement va tenir lloc de la mà de tota una sèrie d'artistes de la seva terra. Com us podeu imaginar, en aquesta recopilació de biografies que fa Vasari hi ha molt poques dones. Se'n fan dues publicacions d'aquestes vides de Vasari. La primera és el 1550 i la segona és el 1568. Hi ha la primera i la segona edició. A la primera edició només hi esmenta 4 dones, i a la segona edició ho amplia una mica i n'acaba esmentant cap a una quinzena. Moltes vegades no és que els hi dediqui tota una biografia sencera, sinó que el que fa és parlar-ne a través de la biografia d'algun home del que parla, a través d'aquell home, doncs parla d'alguna dona. El fet que en aquest moment es rellevant, és un aspecte important, sobretot perquè a partir del Renaixement es produeix un canvi importantíssim i molt rellevant pel que fa a la concepció del creador, a la concepció de l'artista. És a dir, a partir del Renaixement l'artista passarà a ser valorat com a artista. Encara que sembli una redundància, vull dir que l'artista deixarà de ser un artesà, perquè fins aleshores havia estat considerat com un artesà, i passarà a ser considerat un artista. Això vol dir que passarà de fer un treball mecànic, manual, de treballar simplement amb les mans, a treballar amb la ment, amb l'intel·lecte. Per tant, aquí es produirà un canvi importantíssim que farà que els artistes passin a tenir un nou reconeixement social, un nou prestigi social, i per tant farà que puguin ser dignes de recopilacions bibliogràfiques, i això també farà, doncs, afirmarà, diguem, aquest nou reconeixement social que tindran els artistes en aquest moment. A partir d'aquí començaran a aparèixer també no només biografies, sinó també molts retrats i molts autorretrats dels mateixos artistes, perquè ells mateixos, diguem, s'autoafirmaran com a persones importants que treballen amb l'intel·lecte, que estan practicant un art liberal. Per tant, el fet que les dones artistes siguin molt excloses d'aquest gènere biogràfic, evidentment té un impacte en la societat de l'època. Una de les dones que apareix en aquestes biografies de Vasari és una escultora del Renaixement que es deia Properzia de Rossi. De Properzia de Rossi, Vasari en parla, i en parla d'una manera més aviat paternalista, masclista, com us podeu imaginar. Ell en diu, i cito literalment, que era una noia de cuerpo bellísimo que tocó y cantó en sus tiempos como la mejor de las mujeres de la ciudad, y como era de carácter caprichoso, és a dir, fixeu-vos, ella era de carácter caprichoso, per tant es va saltar les normes i se puso un dia a entallar huesos de melocotón, trabajándolos tan bien y con tanta paciencia que fue cosa singular y maravillosa el verlos. I explica també que va ser una jove molt virtuosa, no només en los quehaceres de su casa, como todas las mujeres, sino també en las ciencias, hasta el extremo de que hombres y mujeres envidiaron sus cualidades. Per tant, fixeu-vos que
hi ha tots aquests tòpics sexistes de rol de gènere, no?, en la biografia d'aquesta noia que va ser una escultora de l'època. I aquí en pantalla doncs, tenim una de les seves obres més importants, que és aquesta de Josep i la dona de Potífar, que també es va interpretar en clau, diguem, és un rebuig per part de l'home que veiem en pantalla cap a la dona, un rebuig, diguem, amorós, i això es va interpretar com si fos fruit d'un episodi de la vida d'aquesta noia, no? Que havia estat rebutjada per un artista que ell estimava, tal, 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 i que arran d'això doncs, havia fet aquesta peça una mica com per treure's l'espineta, diguéssim, d'aquest rebuig amorós. En relació amb això que explicava de les biografies i amb aquesta nova concepció de l'artista arran del Renaixement, m'agradaria destacar un segon aspecte que afecta de ple a la creació artística, que és el concepte de geni. És a dir, a partir del Renaixement es comença a inculcar la idea del geni creatiu, és a dir, que els artistes són genis, sobretot els grans artistes. No? Tots hem sentit que Miquel Àngel, Rafael, no? Són genis. Què vol dir que són genis? Doncs que són genis vol dir que tenen un do, una mena de do innat, una mena de força interior que els impulsa a fer creacions meravelloses i que independentment de les seves condicions de context, econòmiques, el que sigui, ells acabaran traient aquesta força i acabaran sent uns grans creadors. Amb el pas del temps, aquesta idea de geni, sobretot arran del romanticisme, es va lligant també al caràcter excèntric, a la vida bohèmia, al caràcter solitari, és a dir, a un caràcter que no s'atribuïa mai a les dones. Les dones es veia, és a dir, era molt mal vist que una dona tingués un caràcter excèntric, estigués malhumorada, volgués tenir una vida solitària. Per tant, com que totes aquestes idees lligades al geni no s'associaven a la dona deixava de tenir geni. Per tant, deixava de veure's com una dona creadora. La dona no tenia la capacitat de crear, de ser un geni, igual com sí que ho podien ser els homes de la seva època. Llavors, aquestes biografies d'artistes el que feien també era contribuir a través de la literatura biogràfica a parlar d'aquesta genialitat dels grans artistes, moltes vegades inventada. Moltes vegades aquests genis artístics s'exagerava les històries que parlaven del seu do innat, etc. Però, diguem, s'hi posaven per tal d'enaltir les seves figures. I, de fet, avui en dia és molt habitual que quan pensem en els grans artistes els relacionem amb aquesta idea de geni. Per altra banda, el que també m'agradaria transmetre és que la història de l'art sempre se'ns ha explicat des dels àmbits de poder. I els àmbits de poder sempre han estat dominats per homes. I quan diem homes, no només diem homes, sinó que quan diem homes volem dir homes blancs i homes de classe mitjana o benestant, és a dir, homes de classe de posició social alta. Linda Nochlin, per exemple, en aquest article que us he referenciat, es pregunta per què no hi ha, per exemple, grans artistes negres, no? És una altra pregunta que podríem deixar a l'aire, que ara avui no ens pertoca, però és un altre grup social que s'ha exclòs d'aquesta gran història de l'art que ens ha arribat avui en dia i que també ha exclòs, evidentment, les dones. Aquestes condicions socials faran que dins de la societat del Renaixement i del Barroc totes les dones artistes comparteixin uns condicionants, que són dos molt concrets. Un d'ells és que totes les dones artistes seran dones benestants, és a dir, dones pertanyents a la noblesa de classe mitjana alta, sí? No hi haurà dones pageses que passaran a ser grans artistes en època del Renaixement i del Barroc, i totes elles seran dones que hauran tingut en el seu entorn familiar un home que les haurà introduït en un taller.
És a dir, normalment aquest home serà el pare. A vegades pot ser que sigui un germà, a vegades pot ser que sigui el marit, però normalment sempre és el pare. El pare les introdueix en el taller. I això és un aspecte molt important per a aquestes dones, perquè a l'època del Renaixement i del Barroc, les institucions, i quan dic institucions vull dir tallers, acadèmies, escoles, mercats, etc., les excluïa, és a dir, no les deixava entrar, no les deixava participar de l'àmbit artístic. Per tant, el fet que el pare, per exemple, les introduís en un taller era una cosa molt important. El que passa és que el fet que moltes vegades hagin compartit taller amb el seu àmbit familiar masculí, això ha fet que les seves obres hagin quedat eclipsades. Moltes vegades obres que han estat fetes per dones en tallers masculins, de pares, germans, etc., han estat firmades o han estat atribuïdes als homes d'aquella mateixa família. I per tant també s'han acabat perdent o s'han acabat oblidant o és dubtós si aquella obra la va fer la dona o la va fer el pare o la va fer el germà, etc. Moltes vegades la podien acabar firmant els homes perquè de fet tenia molt més valor. A l'hora de que la peça entrés al mercat artístic era molt més valuosa si estava firmada per un home, pel pare, pel germà, que no pas si estava firmada per una dona. Això va passar fins ara, podríem dir. Ara els museus comencen a valorar les peces de dones, es comencen a fer exposicions dedicades a dones, però fins fa relativament poc els museus no s'havien interessat per les obres de dones, perquè les obres de dones no tenien rendibilitat, no tenien impacte social. El que era rellevant de tenir eren obres d'art firmades per homes. Per tant, això és un altre condicionant importantíssim. Això ens porta a parlar, diguem, aquest condicionant, ja veieu que és com una cadena, Aquest condicionant ens porta a parlar del següent. Si a les dones se les excluïa de les institucions artístiques, se les estava privant de tenir la mateixa formació que els homes. És a dir, les dones no es podien formar en l'àmbit artístic de la mateixa manera que es podia formar un home, perquè una dona no podia anar a un taller o a una acadèmia, picar la porta i dir m'interessa ser pintora, m'interessa ser escultora. No li volien. Llavors, clar, no es podien formar igual i en cas de que el pare, qui fos, les introduís en un taller, tampoc es podien formar exactament igual perquè tenien prohibidíssim dibuixar, formar-se, aprendre a través de la còpia de cossos nus. És a dir, no podien dibuixar del natural els cossos de les persones, dels homes i les dones, perquè, com us podeu imaginar, es considerava que no era decorós per una dama, per una dona, que copiés cossos nus. Clar, això era tancar-los les portes de manera claríssima, perquè el Renaixement, arran del Renaixement, s'estableix que la base per a l'aprenentatge és la còpia de la naturalesa. També és la mirada envers l'antiguitat. Però si tu vols ser un bon artista renaixentista, el que has de fer és saber copiar la naturalesa. I quan diem la naturalesa ens referim també, evidentment, doncs el cos humà. És ben conegut, per exemple, que Leonardo da Vinci recomanava, a través del seu tractat, va escriure un tractat sobre art, recomanava fermament als artistes que fessin estudis de la naturalesa, estudis del cos humà. Leonardo da Vinci, ja sabeu que havia obert, havia cossos humans doncs, de persones que ja havien traspassat, el que feia era obrir-los, estudiar la musculatura, els nervis, és a dir, estudiava perfectament el cos humà per tal de representar-lo bé. Per tant, si amb les dones això se'ls hi vetava, se'ls hi estava vetant una part molt important d'aquesta formació en època del Renaixement. Arribats aquí, us volia parlar de la pintora que tenim en pantalla, que era una dona que es deia Plautilla Nelly, que va viure al llarg del segle XVI i que va pintar aquest Sant Sopar que tenim en pantalla, que es troba avui al refectori de l'església de Santa Maria Novella de Florència.
Aquesta dona, Plautilla Nelly, va ser una monja dominica, per tant, això vol dir que va passar la seva vida en un convent, era una dona de la noblesa florentina, i va ingressar en un convent, i per tant, el fet que estigués en un convent la va alliberar de la vida de matrimoni, de la vida de cuida... Ai, se'n va, eh? No sé per què se'n va. Jo ho veig, eh? O sigui, jo ho veig a l'ordinador, però no ho veieu a la pantalla. Bé, mentrestant continuo presentant a Plautilla Nelly. Us deia que el fet que no es casés i que per tant entrés en un convent la va alliberar de la vida matrimonial i també de la vida de mare, no? De la maternitat, i per tant li va permetre desenvolupar una carrera com a pintora. Aquesta carrera com a pintora la va desenvolupar a l'interior del convent, on va crear una escola, un petit taller per altres monges que vivien amb ella, a les quals doncs, ella formava com a artistes. Aprenien a dibuixar i aprenien a pintar al costat de Plautilla Nelly. Se sap que tenia un taller amb unes vuit monges joves que treballaven juntament amb ella. Ella va ser autodidacta, es va formar copiant obres d'altres artistes de l'època, copiant dibuixos d'aquests artistes, i sabem també que va fer de miniaturista, però també va fer obres com aquesta que tenim en pantalla, que es considera que és la primera pintura d'història bíblica feta per una dona. No sabem si això és exactament així, perquè potser ja hi va haver alguna altra dona que n'havia representat alguna en aquesta època, però es considera que és la primera dona que ho fa, d'una pintura de gran format, és a dir, una pintura destinada a un espai públic. Per què? L'altra cosa que els hi passava a les dones artistes és que normalment les pintures que feien o les obres que feien no es destinaven mai als espais públics, no eren encàrrecs, per exemple, de les esglésies, sinó que tendien a ser obres que anaven destinades a les llars de la noblesa. Per tant, eren obres d'àmbit privat. Què passa? Que com que ell era una monja que vivia en un convent, és normal que si aquell convent necessitava l'escena del Sant Sopar pel refectori, li encarreguessin a Plautilla Nelly, perquè evidentment ja la tenien a l'interior del convent i ella mateixa doncs, es podia fer càrrec d'aquella peça. Per tant, és una de les obres que sabem que va pintar. I Vasari, que també la inclou a Plautilla Nelly en la primera edició de les seves vides, fixeu-vos, diu el següent, diu: si hagués pogut aprendre dibuixant del natural, hauria pogut fer coses meravelloses. Per tant, això ens demostra que efectivament les dones no tenien la mateixa formació que els homes i que tenien vetat aquest dibuix del natural. I també ens diu, Vasari ens diu, no falta una obra seva en cap llar de la noblesa florentina. Per tant, el que us deia, la noblesa florentina sí que li encarregava peces per a les llars, no? Eren peces d'àmbit privat. Aquesta tela... aquí hi havia una altra imatge, però veig que no la veieu. Era una tela que es va quedar abandonada perquè Plautilla Nelly l'havia fet pel convent on ella residia, que era el convent de Santa Caterina de Siena de Florència, però aquest convent va ser enderrocat, ja no existeix, i les pintures que hi havia en aquest convent van passar a Santa Maria Novella, però les pintures, diguem, van quedar en una habitació, humitejades, eren teles, es van, diguem, enrotllar i van quedar allà mig abandonades. Fins que fa pocs anys, una organització formada per tot de dones, que es diu Advancing Women Artists, que de fet ja no existeix, es va dissoldre fa un parell o tres d'anys, aquesta organització el que feia era voltar per tot Itàlia, sobretot per Florència i per Roma, i mirar de detectar obres que haguessin fet dones que havien estat oblidades. I el que feien era restaurar-les, posar-les en valor, fer exposicions, etc. I una de les peces que aquest grup de dones va rescatar va ser justament aquest Sant Sopar d'aquesta pintora Plautilla Nelly.
Bé, arribats aquí, això ens porta a un altre punt, és a dir, que les dones no tinguessin la mateixa formació que els homes i que no pintessin per espais públics, ens porta a parlar de que les dones el que feien normalment era pintar temes que es consideraven menors. I què vol dir temes considerats menors? Doncs són bàsicament els temes que representen flors, bodegons, paisatges i retrats. Això són considerats temes menors i eren cultivats principalment per dones artistes. Evidentment aquests temes eren menors sempre i quan eren tractats per dones, perquè si Caravaggio pintava un retrat i feia un bodegó, evidentment allò no era un tema menor, passava a ser un gran tema, no? Però en principi, quan ho pintaven les dones, doncs eren temes menors. Per què? Doncs perquè en aquest moment els grans temes, els temes més importants que un artista podia aspirar a representar, eren els temes d'història. I quan dic d'història vull dir història, història religiosa i història mitològica. Per què? Doncs perquè la història el que feia era explicar, narrar a través de la pintura. I en aquest moment, que estem a l'època del Renaixement, els renaixentistes havien pres aquella màxima d'Horaci que deia ut pictura poesis, que això és així com la poesia, la pintura. És a dir, en època del Renaixement, la pintura, igual que la poesia, que ja des d'antic era un art liberal, era un art que es feia, doncs, evidentment, amb l'intel·lecte, en època del Renaixement, la pintura també passa a ser un art liberal, perquè passa a narrar històries. Per tant, el més important que pot fer un artista en aquest moment és explicar històries a través de les imatges, a través de la pintura, a través de l'escultura, etc. Per tant, com que eren temes de caràcter intel·lectual, eren els grans temes que practicaven, evidentment, els grans homes. I per tant, les dones doncs, també en quedaven excloses. I aquí, arribat a aquest punt, us volia presentar una de les primeres dones que es va dedicar a pintar naturaleses mortes, a pintar bodegons, a pintar flors, etc., que és la flamenca Clara Peters. És una dona originària d'Anvers, i havia nascut el 1594, a finals del segle XVI, i és una dona doncs, això que es va dedicar a pintar tot de natures mortes, com veieu aquí aquest bodegó amb flors, copa de plata, fruits secs, tenen uns títols molt llargs i descriptius. Va ser una molt bona pintura de bodegons. Aquí us he portat aquest detall d'una altra taula que va fer d'un altre bodegó, amb aquest ganivet, que si us hi fixeu està firmat, no sé si ho puc assenyalar, sí, aquí, sí, posa el nom de la pintora, Clara Peters. Evidentment, el fet de firmar les obres era també una manera de posar-se en valor, no? De firmar, d'autoafirmar el treball que s'havia fet. I Clara Peters és divertida perquè quan pinta, moltes vegades quan pinta bodegons, i inclou el seu autorretrat. I ho fa d'una manera una mica subtil, una mica amagada, que si no ens hi fixéssim bé ens costaria de veure, però com poden veure en aquesta pintura d'aquí, això és la pintura sencera, i llavors aquí tenim el detall d'aquest objecte que tenim aquí. I si us hi fixeu, està ple d'autorretrats d'ella mateixa mentre pinta, no? I també hi ha com el reflex d'una llum que sembla que entri per una finestra i està autorretratada moltes vegades, a la part de dalt, a la part de més avall, o sigui, es va com autorretratant, a través dels objectes que ella mateixa representa. Ho torna a fer en aquest cas amb aquest altre bodegó, que si us hi fixeu té aquest gerro de peltre, que és aquest gerro d'aquí, que torna a tenir una altra vegada, i és que ho assenyalo amb la mà esquerra i no em va gens bé, perquè tinc el micro a la dreta, torna a autorretratar-se i a incloure també el que sembla una finestra en aquest objecte d'aquest seu bodegó. Evidentment, hi va haver moltes altres artistes que van pintar bodegons en aquest moment, en podríem veure moltes. Una d'elles és aquesta dona italiana que es deia Fede Galizia, que era originària de Milà, també introduïda en el taller patern, el seu pare també era pintor, era miniaturista,
i va ser molt coneguda pels seus bodegons. Aquesta dona, però, també va arribar a pintar pintura religiosa, pintura mitològica, però els seus bodegons van ser, diguem, una de les temàtiques més rellevants, evidentment, en època doncs, que va treballar. És la mateixa autora. Li agradava també jugar amb els reflexes i aquí us he portat el detall d'aquestes ulleres que agafa doncs, aquest senyor retratat, Paolo Morigia, i ja veieu que també juga amb el reflexe. En aquest cas, ella no hi és, però tenim també doncs, aquest joc de reflexes, igual que Clara Peters. I per posar un altre cas, en podria posar molts, és la italiana també Giovanna Garzoni, que també doncs, es va especialitzar també en natures mortes, bodegons, etc. Moltes vegades aquests bodegons i tot això tenia com un significat moralitzant, a vegades del pas del temps, les fruites doncs, que es van podrint, que fan referència doncs, a la mort, al pas de la vida, etc, etc, no? A través de totes aquestes pintures. A causa, diguem, d'aquesta discriminació temàtica que es feia a les dones artistes, que s'ha fet al llarg de la història, va arribar un moment en què, de manera força desafortunada, hi va haver historiadors de l'art, val a dir, sap greu, però principalment homes, que van acabar considerant que es podia determinar que hi havia un art femení. I què vull dir quan dic això? Vull dir que de la mateixa manera que podem establir que hi ha un estil que es diu surrealisme, que n'hi ha un que és el cubisme i que n'hi ha un que és l'expressionisme, doncs que hi havia com una mena d'estil que era el femení. I com us podeu imaginar, aquest estil femení tenia tota una sèrie de trets formals i expressius que es podien veure, que es podien identificar, no? De la mateixa manera que podem identificar un quadre cubista, doncs podíem identificar un quadre d'estil femení, l'art femení. I per tant tenia aspectes relacionats doncs, amb la poètica, amb la fragilitat, amb la tendresa, amb el gust pel detall, tots aquests aspectes que se'ns atribueixen, diguéssim, al caràcter de les dones, al caràcter femení. Això però ja es va veure que no podia ser, que no era així, perquè si això fos així, per exemple, obres com les de Murillo o les de Fragonard no podrien haver estat fetes per homes, no? Perquè si transmeten tendresa, tenen gust pel detall, etcètera, etcètera, tots aquestes característiques que atribuïm a les dones, els homes no podrien pintar d'aquesta manera, no? Per tant, és una mica desafortunat dir que hi ha aquest art femení. Per tant, diguem que les mateixes obres dels homes ho desmenteixen i les mateixes obres de les dones, com ara l'obra d'Artemisia Gentileschi, que precisament s'ha considerat una obra molt viril, perquè és una obra doncs, que més aviat és violenta, té aquestes llums, aquestes ombres, no? A vegades és una obra que sembla que punxi una mica, després veurem millor Artemisia Gentileschi, però la poso aquí com per contrastar-la precisament amb les obres d'aquests dos artistes, homes, que em sembla que tenen més trets, diguéssim, femenins, que no pas l'obra d'una dona com ara Artemisia Gentileschi, no? Que tindria aquest altre caràcter. Bé, arribats aquí, quasi bé estem a punt d'entrar amb Artemisia Gentileschi, però volia recalcar un altre aspecte que també em sembla important de cara a acabar de perfilar una mica aquests condicionants de l'època, que és el tema de la cort reial, com a reducte per a les dones. És a dir, sí que s'ha de dir que, tot i que en aquest moment moltes portes estaven tancades a les dones en l'àmbit artístic, sí que és veritat que hi va haver un àmbit que, sobretot a partir d'aquesta època moderna, amb l'auge també doncs, de les monarquies, es va obrir a les dones, que és l'àmbit de la cort reial. Això evidentment, clar, se'ls va obrir a les dones benestants, a les dones que es podien permetre accedir a aquest àmbit de la cort. Per què? Doncs perquè la cort serà un dels principals promotors d'art en aquest període, juntament amb l'Església. Cort i Església seran els principals promotors. I com és que les dones es van introduint a la cort? Doncs perquè un dels textos, diguéssim, que va tenir més impacte a l'època va ser el text del cortesà de Castiglione, que es va publicar el 1528 i
ell en aquest llibre va dedicar un capítol sencer a parlar de les qualitats essencials que havia de tenir una dama noble de l'època, no? Que havia de tenir una dama, una dona virtuosa. I ell va dir que les dones de l'època havien de saber pintar, tocar diferents instruments, tenir una cultura refinada, cantar, escriure en vers, tenir converses brillants i parlar de temes espirituals. Per tant, perquè les dones, diguem, poguessin fer tot això, se les havia de formar, se les havia d'educar. I un dels àmbits, no, en què això es podia portar a terme era l'àmbit de la cort. Per tant, les dones, diguem, en aquest àmbit hi van poder tenir un lloc. I per tant, hi va haver dones artistes, com per exemple Sofonisba Anguissola, que no sé si us sonarà, és una de les dones conegudes també de l'època del Renaixement, impàs cap a Barroc, va viure entre els anys del segle XVI a principis del segle XVII, va ser filla també d'un noble pintor de Cremona, que va introduir a les seves filles en el taller familiar. El pare d'aquesta noia va tenir moltes filles, diguem, anava tenint filles, una rere l'altra, ara no recordo quantes, però en va tenir moltes fins que al final li va sortir un nen. Però va tenir moltes nenes. I potser es va resignar, no ho sabem, però les va anar introduint, diguem, en el taller patern de pintura. El cas és que d'entre les seves filles, aquí, aquest és un autorretrat de la mateixa Sofonisba Anguissola, ja veieu que s'autorretrata pintant aquesta Mare de Déu amb el nen al darrere, amb els instruments, evidentment, de pintor, amb la paleta, amb els pinzells, etc. I tenim aquí una altra pintura famosa de Sofonisba, que és aquesta partida d'escacs, que es diu que va... Aquestes són germanes de Sofonisba Anguissola, són nenes de la seva família, són germanes seves, i aquesta senyora que veieu aquí darrere és com si diguéssim una seva... ara no em surt, una dama d'aquestes que cuiden, no? Cuiden l'honor de les noies, els hi feia com de cuidadora. El cas és que Sofonisba va destacar entre les seves germanes com a pintores i va destacar tant que va poder entrar a la cort espanyola de Felip II. És a dir, Sofonisba Anguissola va ser pintora de cort i va ser pintora de la cort espanyola. I va entrar-hi perquè va entrar-hi com a dama de companyia de la reina Margarita de Valois, perquè volien doncs, que estigués acompanyada i ella va entrar com a dama de companyia i a més, ja que era dama de companyia, li feia classes de dibuix i de pintura, perquè és clar, com deia, no, el cortesà, una bona dama de l'època, una dama virtuosa, havia de saber dibuixar, havia de saber tocar instruments i per tant tenia aquesta pintora al seu costat que el que feia era ensenyar-li doncs, a dibuixar. Es veu que també se li va ensenyar a dibuixar Felip II, eh? Però bueno, no va ser gaire destacable. Vasari també cita a Sofonisba Anguissola i la cita dient el següent. Diu, la casa del senyor Amilcar Anguissola, que aquest era el seu pare, feliz padre de honesta familia, no me pareció solamente el emporio de la pintura, sino también el de la virtud. I després insisteix en que la menor de les qualitats de Sofonisba és la pintura. Encara excel·lia més en la bellesa, en la delicadesa, en la castedat. Ja veieu que els comentaris de Vasari sempre anaven doncs, en aquesta línia. Una mica en la mateixa línia del que ens va ensenyar la Marta la setmana passada amb les dones de l'antiguitat, que els comentaris que es feien d'elles, diguem, eren una mica en aquesta mateixa línia que els comentaris que feia Vasari. Sofonisba Anguissola té un autorretrat, un retrat molt famós, que al mateix temps és un autorretrat, que és una peça enginyosa, no sé si l'havíeu vist mai, és aquesta que es titula Bernardino Campi pintant a Sofonisba Anguissola, i és una manera, diguem això, molt enginyosa de retratar aquest senyor que va ser el seu mestre, el va tenir de mestre, i d'autorretratar-se ella mateixa, perquè fixeu-vos, el que fa és que el seu mestre la pinti i per tant ella es veu en aquest cavallet i per tant també s'està fent un autorretrat i gairebé veiem més l'autorretrat
que el senyor a qui retrata, no? Perquè ella va vestida d'aquest color vermell, és més gran que ell, no? Ocupa més espai, i és divertit de veure el procés de restauració d'aquest quadre. Si us fixeu en la imatge que tenim a l'esquerra, és el quadre abans de la restauració, ja veieu que estava molt ennegrit. A la part del centre tenim el quadre mentre s'estava restaurant, quan se'l veu a través de diferents rajos, etc. I el que es va veure va ser que inicialment... Ui, em diu que la bateria s'exhaureix. L'haurem de carregar. Inicialment... Sofonisba el que havia fet era pintar la mà, ho veieu? Que aquí hi ha la seva mà, el seu braç. Finalment es pinta el braç així, però abans, això és un pendimenti d'aquests, no? Una cosa que al final no acabes portant a terme, però que projectes inicialment. Per tant, fixeu-vos que el que havia tingut intenció de fer és d'agafar la mà del seu propi mestre i fer com si ella la guiés, com si li guiés la mà. No? I per tant, doncs és divertit de veure. Finalment poder va pensar que era massa agosarat i va decidir fer l'autorretrat, doncs, de l'altra manera. Se'ns acaba la bateria. Bé, jo continuo, mentre vagi a l'ordinador. D'altra banda, tenim a Lavínia Fontana, que no em vull pas, extendre, però va ser filla també d'un pintor que es deia Prospero Fontana, que li va ensenyar també l'ofici. I aquesta dona també va ser singular. Fixeu-vos també que es retraten, quan es fan retrats, autorretrats, també es retraten d'aquesta manera de dama virtuosa, perquè moltes d'elles es retraten tocant instruments, o a vegades, per exemple, ella es retrata tant a l'estudi davant d'un paper, per tant, sap llegir, sap escriure, etc., no? Té aquestes qualitats, i d'altra banda es retrata també, doncs, tocant aquesta espineta, que és aquesta mena de piano. Lavínia Fontana va ser també una dona que va tenir èxit en vida, va dirigir el seu propi taller, va tenir sort perquè es va casar amb un senyor que era també pintor, però era un pintor molt més modest que ella, i ell ho va saber reconèixer i per tant va intentar, doncs, que la seva dona pogués tenir una bona carrera artística, perquè era conscient que era molt més valuosa l'obra que feia ella, molt més bona que no pas la que feia ell, i per tant la va ajudar. El matrimoni va tenir bastants fills i es veu que l'home es feia càrrec dels fills, molt bé. I llavors, com que la va ajudar i es feia càrrec dels fills, ella va poder tenir, doncs, una bona, diguem, trajectòria artística, una bona carrera artística, i va arribar a ser la pintora oficial del papa Climent VII a Roma. Va ser pintora oficial del papa, vull dir, imagineu-vos, i també va entrar a l'Acadèmia de Sant Lluc de Roma. Va ser la primera dona que va entrar en aquesta acadèmia romana. Es va enriquir i fins i tot va aconseguir una col·lecció d'art antic. En aquesta època era molt important, doncs, conèixer obres antigues, reunir-les a casa, tenir-les, i va poder comprar obres antigues. Per tant, diguem, és una de les coses que va poder aconseguir. Aquí tenim una pintura seva també, un retrat de Laura Gonzaga. Laura Gonzaga és una dona del llinatge dels ducs de Màntua, italians, que li va fer un retrat. I fixeu-vos que també aquí és interessant, perquè moltes obres que pinten dones tenen aquesta imatge d'aquest animaló. Veieu que aquesta dona porta com una cadena lligada a la cintura i llavors va cap a un animal que sembla una mena de fura. Es veu que és una marta, i que era un animal que el que feia, o sigui, tenia el simbolisme de ser protector dels parts de les dones, dels parts i dels postparts. I com que en aquesta època hi havia tantes dones que es morien, sobretot al part i un cop havien parit, doncs moltes vegades es representen amb aquests animals que són això, símbols de protecció. I ho tenen, curiosament, o no sé si curiosament, però moltes de les dones pintores que pinten altres dones les representen amb aquest animal. Suposo que per aquesta empatia femenina, no? Aquesta protecció cap a la persona representada. Bé, i a partir d'aquí, ara sí, ens introduirem
Bé, jo tenia una altra pintora, que és Marieta Robusti, que només us volia ensenyar el seu autorretrat, que és amb aquesta partitura, per tant, altra vegada com a dona virtuosa, i aquesta noia es deia també la Tintoretta, era coneguda com la Tintoretta, perquè és la filla de Tintoretto. Val? Llavors també, clar, tenia el pare pintor, va entrar al seu taller i també va arribar a fer obres importants i significatives. I la mateixa Artemisia Gentileschi també s'havia autorretratat com a dona, diguem, virtuosa, no? En aquest cas, tocant el llaüt. Llavors l'he posat també en pantalla. Bé, arribats aquí, arribats aquí, el que faré és destacar això, alguns aspectes de l'obra d'Artemisia Gentileschi. Artemisia Gentileschi, per tant, s'ha d'emmarcar en aquest context de múltiples dificultats que us acabo de descriure. Va ser una dona que va néixer el 1593, molt a finals del segle XVI, a Roma. Roma en aquell moment és la capital de l'art, no? És el centre importantíssim de l'art, i va morir a Nàpols, es creu que a Nàpols, no se sap del tot segur, el 1653, entre el 53 i el 56. Tampoc sabem segur la data de defunció, perquè els últims anys de la vida d'Artemisia Gentileschi són molt foscos, no se'n saben gaires coses, se li perd la pista. Però es creu que potser va morir d'una epidèmia de pesta que hi va haver a la ciutat de Nàpols als anys 50. En tot cas, això, ella va ser filla, com he dit abans, d'un pintor que era Orazio, que és aquest senyor que tenim en pantalla. Tenim un retrat, no és un retrat fet pel mateix Orazio, és pintat per un altre, és dibuixat per un altre artista de l'època. I al costat us he posat aquesta dona tocant el llaüt perquè veiéssiu una obra del pare, no? Com pintava Orazio. Orazio era, com ja s'ha dit, un seguidor de Caravaggio. Caravaggio és el que instaura, el que enceta aquesta pintura que en diem naturalista, val? I Orazio, igual que altres artistes de l'època, el que van fer va ser seguir l'estil de Caravaggio, seguir la pintura de Caravaggio, que després va deixar de tenir, diguem, ressò i es va anar perdent, però hi va haver un moment, a principis del segle XVII, que Caravaggio va tenir com una mena d'escola, com tot un conjunt de seguidors, entre els quals el pare d'Artemisia Gentileschi. Per tant, quan Artemisia Gentileschi entra al taller patern, es forma tenint molt present la pintura caravaggesca, la pintura de Caravaggio. No va ser l'única influència d'Artemisia Gentileschi, també agafarà influències d'altres artistes de l'època, com per exemple hi va haver un grup de pintors molt importants al voltant d'un senyor que es deia Aníbal Carracci, que van instaurar un tipus de pintura més classicista. Bé, no hi hem pas d'entrar, però vull dir que no va ser l'única influència que va tenir Artemisia, sinó que també hi va haver altres llenguatges de l'època que la van influir. Un dels aspectes, com dèiem abans, que ha generat més interès al voltant de la trajectòria vital i professional d'Artemisia Gentileschi ha sigut el fet que als 18 anys va ser violada. Això era l'any 1612 i va ser violada per un senyor que es deia Agostino Tassi, que també era pintor. I era un pintor que treballava al taller del pare d'Artemisia Gentileschi. De fet, se sap que li feia classes, en principi de perspectiva, si no ho recordo malament, per, diguem, acabar, no, ajudar-la a formar-la en l'art de la pintura i en la perspectiva, que en aquest moment era importantíssima. Doncs bé, aquest tal Agostino Tassi un dia la va violar. Llavors, això és un episodi evidentment morbós de la seva vida que coneixem molt bé perquè ens ha quedat aquell plet judicial que us comentava abans, que és llarguíssim, té unes 300 pàgines i a través del qual doncs coneixem el seu testimoni. Durant el judici, això és molt, molt fort, però és indicatiu de com es tractava les dones i com es tractaven els abusos sexuals també en aquesta època. Durant el judici, que va ser impulsat pel pare d'Artemisia Gentileschi, més que res es diu per la compensació econòmica que en podia treure si guanyava el judici, perquè en aquest moment, diguem, més que la violació cap a una dona, més que l'acte físic de violència cap a la dona,
el que afectava molt greument era l'honor de la dona, no? És a dir, la virginitat de la dona, la castedat de la dona, el seu honor, però no tant, no es considerava tan greu en un sentit de violència física. Tot i així, van impulsar un judici que van guanyar, va guanyar Artemisia Gentileschi i el seu pare, però durant el judici Artemisia Gentileschi va ser sotmesa a diferents exàmens ginecològics, hi van haver unes comadrones que la van examinar per tal de comprovar que havia estat violada, i a més la van torturar. No van torturar Agostino Tassi, van torturar Artemisia, i la van torturar amb una eina de tortura que jo ara no recordo el nom, però que són unes cordes que es posen entre els dits de les mans i que es van prement cada vegada més i més mentre tu parles, et van prement els dits, cosa que clar, és molt greu, és una tortura especialment cruel per una dona que pinta, no? I que fa servir les seves mans. Bé, sortosament no li va passar res, ella va declarar, va guanyar el judici, però Agostino Tassi va ser condemnat a un any d'exili i no el va ni complir. Vull dir que al final, bé, com si no, com gairebé com si no s'hagués fet. En tot cas, aquest episodi de la seva vida va marcar d'una manera molt important la lectura que els historiadors de l'art van fer i han fet sobre l'obra d'Artemisia Gentileschi. I és que les seves pintures s'han interpretat durant molts anys com un mitjà d'expressió a través del qual Artemisia Gentileschi es venjava del gènere masculí, no? Com un espai on ella podia abocar la seva ràbia cap als homes. Per què? Doncs perquè l'obra d'Artemisia Gentileschi està plena de dones fortes, de dones determinades, de dones que tenen caràcter. I per tant, això són unes característiques que s'atribueixen als homes. Llavors, clar, suposo que si aquestes característiques estan en l'obra d'una dona, deu ser que és una dona que té tanta ràbia continguda que l'ha de treure, diguem, a través de la seva pintura. I també perquè part important de l'obra d'Artemisia Gentileschi està dedicada a tot de dones a qui ella atribueix el paper d'heroïnes, a dones heroiques. I clar, com us podeu imaginar, la figura de l'heroi estava relegada als homes, és a dir, eren els homes que eren herois, no les dones. Aleshores, doncs, com que això no era un fet habitual, justament també per això, doncs es considera que ella treu aquesta ràbia cap al gènere masculí a través de totes les seves pintures. Sortosament hi han hagut nous estudis de l'obra d'Artemisia Gentileschi, estudis més recents, estudis també fets per dones, i són estudis que ens han ofert noves lectures de la seva obra, lectures més suggerents, més interessants, i que fan que l'obra d'Artemisia Gentileschi, diguem, no es redueixi a aquesta valoració que dèiem ara. Em salto una explicació que us volia fer perquè si no s'allargarà molt. Com dèiem, això, el que ens interessa aquí, us portava unes pintures de Lucrècia i de Cleopatra, que són dues dones llegendàries o històriques que es van suïcidar, i es considera que ella el que fa és dignificar aquests episodis de suïcidi d'aquestes dones, amb aquestes no m'hi aturo. Entraré en aquesta pintura perquè això, com dèiem, el que ens interessa sobretot de veure és aquesta nova lectura, no?, que s'ha fet de l'obra d'Artemisia Gentileschi, una mica més rica, i que té a veure amb la seva manera de pintar, que s'ha considerat, com dèiem abans, feminista. I què volem dir quan diem que Artemisia Gentileschi és la primera pintora feminista o que pinta d'una manera feminista? Doncs una de les coses que s'ha dit de la seva pintura és que fa una innovació històrico-artística. Per què? Doncs perquè per primera vegada, diguem que a través de la representació de la dona en les seves obres, l'allibera de tots els tòpics sexistes que se'ls havien atribuït. I això m'explicaré més bé si ho veiem amb l'exemple d'aquesta pintura. Això que us estic explicant no ho dic jo, jo no sóc especialista en l'obra d'Artemisia Gentileschi. Mary Garrard, que va ser una de les primeres historiadores de l'art que va fer estudis sobre l'obra d'Artemisia, va publicar el 1989 un article que es titulava Artemisia Gentileschi, un llibre, La imatge de l'heroïna en l'art barroc italià, i que
treia aquesta idea d'aquest concepte de la primera dona feminista perquè fa aquesta innovació històrico-artística. Llavors, com ho fa això? Doncs una de les pintures que ens ho mostra és aquesta pintura de Susanna i els vells, que fixeu-vos, Artemisia Gentileschi va pintar el 1610. El 1610 tenia 17 anys, era joveníssima, i és una pintura d'una gran qualitat tant a nivell tècnic com a nivell narratiu, i que ens demostraria el que ens diu aquesta historiadora de l'art. Artemisia Gentileschi aquí en retrata l'episodi de Susanna i els vells, que no sé si el coneixeu, és una història explicada al llibre de Daniel, i que ens explica doncs, que dos ancians sorprenen, espien a Susanna mentre es banya, no és segur si és mentre es banya, però bé, sempre l'han representat mentre està al bany, i l'amenacen d'abusar sexualment d'ella. Ella s'hi nega, no ho permet, és acusada falsament, es fa un judici, guanyen el judici els ancians, però finalment, i gràcies a la intercessió doncs, de Daniel, finalment doncs, Susanna és exonerada i els vells finalment doncs, són executats. Bé, aquest és un episodi que habitualment s'havia representat molt en art i habitualment era una excusa sempre per fer dues coses, per mostrar el cos nu de Susanna, per representar a Susanna nua, i per altra banda, per mostrar la bellesa, la sensualitat de Susanna, i per tant, moltes vegades, les obres que havien representat aquest mateix episodi, el que feien és corroborar el caràcter, diguem, que hi havia implícit en la dona, en el fet de ser una dona, que era aquest caràcter de provocació. No? En el fons, Susanna era, o sigui, havia de ser abusada per aquests homes perquè havia incitat els homes a través de la seva bellesa, a través del seu cos, a través de la seva mirada provocadora, els havia acabat doncs, incitant. Aquí us he portat unes pintures de l'època, unes pintures de Rembrandt, del Cavalier d'Arpino, us n'he portat encara dues més, de Jacopo Bassano, de Veronés. Fixeu-vos l'actitud de Susanna. En aquestes dues pintures que tenim en pantalla, Susanna està mirant directament a l'espectador, ens està mirant de manera directa. I en les segones té una actitud com més aviat relaxada cap als homes, no? No sembla que, diguem, que estigui nerviosa o que li passi res perquè hi hagin doncs, aquests homes proposant-li d'abusar d'ella. Mirem ara, recolem i mirem aquesta peça d'Artemisia Gentileschi. Aquí fixeu-vos que Susanna sí que té una reacció que sembla real, no? Artemisia Gentileschi sembla que es posi al lloc de la víctima, tingui aquesta empatia femenina, i per tant ella reaccioni amb un rebuig cap a aquests dos personatges i per tant s'estigui pintant gairebé per primera vegada el rebuig a l'opressió sexual, no? Que era una cosa que semblava que a través d'altres pintures de l'època, com veiem abans, semblava doncs, que no podia passar. Llavors, això té a veure amb la mirada cap a la dona, la mirada que com a espectadors tenim cap a la dona. I en aquest punt m'agradaria fer referència a una altra historiadora que ha fet teoria de l'art, que ha estudiat l'obra d'Artemisia Gentileschi i s'ha centrat, d'una manera, em penso, molt encertada, en la mirada de Gentileschi. I ell ens diu que Artemisia juga amb la mirada de l'espectador. I què vull dir amb això? Quan nosaltres mirem una pintura, una obra d'art, sempre es pressuposa la nostra mirada, és a dir, és una mica que la pintura no existiria si nosaltres no la miréssim. Per tant, la persona que la pinta pressuposa que algú la mirarà. Què passava? Que fins ara, fins en aquest moment, la mirada que s'havia pressuposat havia estat una mirada masculina, sobretot i especialment quan allò que es mirava era una dona, era un personatge femení. De fet, això és una idea ja molt criticada per les feministes dels anys 50, 60, 70 del segle passat, i aquí us he portat un cartell, que deien que les dones sempre havien estat objectes d'art, no subjectes d'art, és a dir, no creadores, sinó objectes. Per tant, les dones sempre s'havien mirat amb aquesta mirada de dominació masculina.
Aleshores, el que fa Artemisia, el que es considera que fa Artemisia a través de la seva obra, és fer que les dones siguin també subjectes. És a dir, ella, a banda de ser un subjecte de creació, el que fa és que les seves dones passin també a ser subjectes i que actuïn amb un criteri propi i que actuïn independentment d'allò que s'espera d'elles en aquell moment o independentment de la mirada masculina que s'aboca sobre elles, les allibera d'aquesta mirada masculina. I, per tant, en aquest sentit, es considera que Artemisia Gentileschi és una de les primeres pintores feministes. Ho podem veure també en aquesta altra peça, en aquesta altra pintura que pinta, que és una pintura que és l'episodi de David i Betsabé. És un episodi que representa, i ja veureu com aquí es veu clarament aquesta nova mirada, aquesta nova relectura que fa Artemisia de molts dels episodis que pinta, perquè és un episodi en què representa que David està espiant a Betsabé en el moment del bany. Algú veu David? A la dreta. David està a l'esquerra, a dalt d'un balcó. Veieu que hi ha un balcó? Doncs David està allà, al balcó. Per tant, el protagonista no és David, no és la mirada de David cap a la dona que està nua en el moment del bany. Això no és el focus de la imatge. El focus de la imatge, i es veu molt bé perquè té molta llum, és Betsabé. Però fixeu-vos que tot i estar nua, està com molt tapadeta, té les mans al davant del pit, té aquesta roba entre les cames i sobretot, diguem, el focus de la imatge és aquesta intersecció elegant entre Betsabé i les seves criades, no? Qui estan parlant, i per tant això seria el focus de la imatge. Aquesta pintura és una pintura que va fer Artemisia a Nàpols. Artemisia va viure uns anys de la seva vida a partir de la dècada dels anys 30 a la ciutat de Nàpols i allà va conèixer molts altres artistes. Aquesta pintura la va fer amb dos artistes més. Un artista que es deia Viviano Codazzi, que és el que va fer l'arquitectura, i un altre artista que es deia Mico Spadaro, que és el que va fer el paisatge. Això era comú en l'època. Ella va fer les figures, diguéssim. Es repartien la feina en funció una mica de les seves especialitats. Una altra cosa que fa Artemisia per jugar amb la mirada de l'espectador és obviar l'espectador. Obviar-lo vull dir que les dones que sol representar Artemisia estan sempre molt concentrades en allò que fan. No miren a l'espectador. I això ens pot semblar molt normal, perquè avui en dia hem vist, diguem, al segle XXI, hem vist moltes obres d'art en què les protagonistes o els protagonistes no miren cap a l'espectador. Però en època del Renaixement i del Barroc era molt habitual que hi hagués sempre alguna figura que al·ludís a l'espectador, que el mirés o que hi hagués algun objecte que fes com una mena d'al·lusió cap a l'espectador. En les pintures d'Artemisia, diguem, hi ha una voluntat clara de ometre a l'espectador, de no mirar-lo. I ho veiem, per exemple, en obres com Judit i Holofernes. Aquesta és una de les obres que pinta Artemisia Gentileschi un cop arriba a Florència. Artemisia Gentileschi, després del judici a Roma contra Agostino Tassi, se'n va, després d'aquest judici, se'n va a Florència i s'instal·la a viure a Florència, es casa amb un pintor, s'instal·la allà i, per tant, passa a tenir una carrera independent, deslligada del taller patern. Per tant, tindrà una carrera ella sola i al llarg de la seva vida pintarà i procurarà tenir doncs, tot de mecenes i tot de gens perquè procurin doncs, que les seves obres entrin al mercat, etc. Serà una dona molt determinada i ho aconseguirà al llarg de la seva trajectòria. Doncs bé, en aquesta peça, Judit i Holofernes, veiem com hi ha dues dones, que són Judit i la seva serventa, que el que fan és degollar a Holofernes i fixeu-vos que ho fan amb força, ho fan convençudes, hi ha aquest clar obscur doncs, que ajuda el dramatisme diguéssim de l'escena, que és una escena molt gore perquè surt molta sang del coll d'Holofernes i per tant són dones violentes,
això era molt poc comú en aquell moment. Les dones normalment no representaven amb una espasa a la mà i tallant el coll d'algú. I si ho feien, tenien un altre caràcter, es feia d'una altra manera. Aquí es fa d'una manera doncs, molt clara i determinada. Us porto l'obra mateixa de Caravaggio. Caravaggio era un pintor esplèndid, ja ho sabem, però fixeu-vos la diferència a l'hora de pintar Judit. Fixeu-vos la noia. Caravaggio pinta una Judit que és una Judit adolescent, una noia adolescent, és una noia molt bonica, en realça la seva bellesa, i és cert que és una obra esplèndida, i fixeu-vos en l'expressió de la criada. Però, diguem, la part de la Judit és poc creïble, no? Judit sembla que gairebé no faci força i li estigui tallant el coll a Holofernes. En canvi, si ho comparem amb l'obra d'Artemisia, suposo que estareu d'acord en què fa més força, no? Aquestes dones estan fent força. I fins i tot la criada en l'obra de Caravaggio està allà aguantant aquesta tela, en l'obra d'Artemisia la criada està literalment a sobre d'Holofernes, l'està com aguantant per procurar doncs, que Judit el pugui degollar. Per tant, aquest és un dels aspectes que diguem, es poden veure en l'obra d'Artemisia Gentileschi. Això és una altra versió de la mateixa pintura, és de la mateixa Artemisia. Són dues versions molt iguals, no són exactament iguals, però són molt iguals. Us ho dic perquè en té dues i també us l'he portat, però és una mica potser més bèstia aquesta que veiem aquí. Ja vaig acabant. D'altra banda, un dels aspectes també amb els quals juga Artemisia Gentileschi és amb el so, és a dir, a banda de evitar aquesta mirada directa cap a l'espectador, el que fa moltes vegades és introduir en les escenes l'element del so, que evidentment no sentim, no sent ella quan el pinta, no sentim nosaltres quan mirem, però fa com si diguéssim, juga amb aquest so que fa que les dones mirin cap a algun cantó, reaccionin a alguna cosa, per tant, estiguin concentrades en el que elles doncs, estan fent o estan vivint en aquell moment. Però que no deixa de ser un altre mecanisme d'omissió, diríem, de l'espectador. Aquí tenim altres pintures també en relació amb Judit i la seva donzella, un cop han tallat el cap a Holofernes, també de la mateixa Artemisia. Altres pintures d'Artemisia on veiem aquestes dones absortes en elles mateixes, per exemple Maria Magdalena endormiscada, no? És una manera poc habitual de representar doncs, aquest tema. I volia ensenyar també que Artemisia moltes vegades a l'hora de promocionar la seva obra es feia servir ella mateixa com a model, es feia autorretrats, es disfressava, adquiria diferents papers i a través d'això doncs, també aconseguia a través dels seus mecenes i el mercat artístic tenir més clients, perquè no ho hem de negar, és a dir, en aquell moment Artemisia Gentileschi despertava interès entre els mecenes de l'època, perquè sabien que d'alguna manera podrien aconseguir alguna cosa diferent de la seva mà. I per tant ella mateixa també buscava mecanismes de promoció i moltes vegades es feia servir això com a model i es pintava. En aquest cas es va fer servir com a model per fer de Santa Caterina, que és la peça que teniu en pantalla. I us volia ensenyar, perquè bé, això està relacionat amb el fet que, tot i que va tenir molta fama en l'època, no va pintar, com dèiem abans amb altres pintores, no va fer gairebé cap pintura per espais públics. Totes les pintures d'Artemisia Gentileschi anaven destinades a llars privades, a la petita noblesa, gent que li adquiria, els Medici, per exemple, Cosme de Medici va ser un dels seus mecenes, una persona que li va comprar obra, el nebot de Miquel Àngel, per exemple, Miquel Àngel el jove també li va fer pintar obra per la casa Buonarroti, la casa de la família, i aquesta és una de les poques peces que Artemisia va pintar per àmbit, diguéssim, religiós, que és aquesta Madonna amb el nen, però la majoria de les seves peces són peces que fan referència a episodis històrics. Aquesta és l'al·legoria que va pintar per la casa del nebot de Miquel Àngel, que us l'he posat aquí, i per últim volia acabar amb aquest autorretrat de la mateixa Artemisia Gentileschi per acabar de perfilar una mica el seu caràcter i el caràcter de la seva obra,
que és aquest autorretrat que el tenim en el tríptic o en aquest d'això de les informacions del cicle de xerrades, que es retrata Artemisia Gentileschi com a alegoria de la pintura. I es retrata d'una manera molt poc habitual, perquè no ho fa com ho feien la majoria d'artistes de l'època i que hem anat veient, com per exemple Judith Leister, que és asseure's davant del cavallet o dreta davant del cavallet i pintant i mostrant el que pinten. Això era la manera més habitual de fer-se un autorretrat, tant homes com dones pintors de l'època. En aquest cas, Artemisia Gentileschi no ho fa així, es pinta amb un angle molt curiós, que de fet hi ha diferents persones que han provat de fer un joc de miralls per tal de pintar-se d'aquesta manera, perquè es veu que és molt difícil, diguem, aconseguir de poder-se pintar així i mirar-se a través d'un mirall. I el que fa, fixeu-vos, és ignorar l'espectador. Una altra vegada, igual que les protagonistes dels seus quadres, no sempre, pot tenir quadres que miren a l'espectador, però té aquesta tendència a ignorar l'espectador, no el mira, i està concentrada en el que ell està fent, que és pintar. Ara bé, fixeu-vos, davant del llenç no hi ha res. No veiem res, no veiem què pinta Artemisia. I això dona, diguem, força a la idea que l'art, la pintura, és una creació mental. I per tant, és un art liberal, com us deia abans, és un art que té a veure amb l'intel·lecte. I per tant, Artemisia encara no ha fet res, però tot el que vol fer està concentrat, diguem, en la seva ment. Per tant, ens realça aquesta força de la seva ment, i el que també fa és fer referència, es diu, aquesta alegoria de la pintura, perquè en l'època hi va haver aquest senyor que es deia Cesare de Ripa, que va publicar un llibre d'iconologia, a l'interior del qual va dibuixar diferents alegories. Una d'elles era l'alegoria de la pintura. I fixeu-vos que aquesta alegoria de Ripa va emmordaçada, perquè això vol dir que la pintura és una activitat silenciosa, és una activitat solitària. Per tant, una de les maneres que té Artemisia de representar-ho és ometent a l'espectador i fent que encara no hi hagi res en aquest llenç, no? Que tot estigui dins de la seva capacitat mental. D'altra banda, Artemisia porta al coll una cadena, i en aquesta cadena hi ha una màscara, fixeu-vos. I això faria referència a la màscara que també porta aquí al pit aquesta alegoria de Ripa, que seria la màscara que fa referència a la imitació, perquè la pintura és un art que imita. Què imita? Doncs imita la naturalesa. I per tant, doncs, ens fa referència a aquesta idea tan inculcada en el moment, no?, que la pintura renaixentista és una pintura que ha d'imitar i per tant ha de narrar, no?, s'ha de basar en allò que hi ha, doncs, a la naturalesa. Per tant, jo volia acabar aquí. De fet, us volia explicar més coses de la trajectòria d'Artemisia Gentileschi, però em sembla que ja seria molt abusiu. No sé si hi ha alguna pregunta o així, però bé, en tot cas és veure una mica l'important. Penso, el que he volgut transmetre és que va, diguem, desafiar els mecanismes de creació masculina, no?, del moment, i a través d'aquesta mirada diferent va crear imatges que per això a dia d'avui, doncs, diem que considerem com a primeres imatges d'una pintora feminista. I moltes gràcies per l'escolta i la paciència.